Gràcies, bona nit. Bona nit. És la Gemma Ventura Ferrer. Com està, Gemma? Enhorabona. Felicitats a tu també, que va ser el teu aniversari. Bueno, no, però ja fa... Són els sants els que tenen vuitada. Bueno. Els anys són 62 dies. Això. Però, bueno, sí, ja vaig camí del 61 ara. Deixem que disposi tot aquest material aquí i que expliquem, moltes gràcies a Gemma, però el teu és més, dona una empenta forta. L'escriptora i periodista Gemma Ventura Ferrer, nascuda al Vendrell l'any 90, vas fer 32 aquest any, no? Sí, i t'he de dir una cosa, que aquell dia que t'entrevistava i que tu tenies el pastís... Ara això els espectadors no ho saben. Que vam coincidir que t'havia d'entrevistar i tu em vas donar el pastís i em vas dir que ho fes. Jo li vaig donar el pastís a ella perquè ella feia 32 anys, un acte on vam coincidir. Sí, i el desig que vaig demanar era publicar el llibre i venir aquí. Caram! O sigui, dic, mira, s'ha complert. El desig s'ha complert. Sí. Has publicat el llibre, a més, amb el Premi Josep Pla, el 55è Premi Josep Pla. És el seu debut literari, que és La llei de l'hivern, publicat per Destino. És aquesta novel·la intimista sobre l'invisible, el pas del temps i la memòria, i que, com diem, ha estat guardonada amb aquest Premi Josep Pla en la seva 55è edició. Enhorabona, doncs, pel guardó. Això se li diu debutar i moldre, no? Sí, estic molt contenta. És el millor regal de Reis, dels millors regals de Reis que has rebut, potser quan ets més petita. No, és el millor amb diferència. Sí? És que penso que és un premi que està tocat per la màgia, perquè tot el que m'està portant és preciós. He fet una gira a Menorca, a Mallorca, amb el Pons, Antònia Vicenç, demà vaig a Lleida, amb la Teresa Ibars. O sigui que vaig fent tota una mena de ruta per tot arreu, poble per poble, i això és molt bonic, perquè m'agrada molt tombar. I tant. En el teu discurs d'agraïment vas justament donar les gràcies a 3 persones que consideres que t'han donat tota l'empenta necessària. La teva mare, per començar, l'Eva Piqué, que és la directora de 14. Del lloc on treballo, 14. I el recentment desaparegut Josep Maria Espinàs, de qui dius que et va donar la confiança que et faltava per escriure. Sí, jo sempre estaré agraïda a aquestes 3 persones. L'Espinàs, quan tenia 22 o 23 anys, quedàvem un cop al mes a un restaurant que es deia El Peregrino. Jo li portava textos i ell, com per deferència, me'n portava a mi, que ja veus el que havia de dir, no? Però em va ensenyar moltes coses, no? Em va ensenyar a observar, a escriure amb claredat, amb senzillesa, coses que són molt importants. Com senzillesa, si la teva escriptura és molt màgica. Sí, però la claredat és molt important, no? I l'altre dia, quan feien la capella, no hi vaig anar, a aquell restaurant per fer una mena d'homenatge al lloc on anàvem sempre. Sí, a carrer Aragó. Ara farem propaganda. Vell peregrí, jo vaig fent via, com foraster arreu del món. Escolta, fa 7 anys que treballes a la revista 14 fent entrevistes, justament, com la que t'estic fent jo ara a tu, i també textos literaris. I va haver un moment que volia ser en aquesta cadira i no en aquesta. Sí, tot i que m'agrada molt la teva, també. Fa 7 anys que treballo a 14, sempre també estic molt contenta, és una gran sort, puc fer entrevistes a qui vull. I a més el digital poden ser llargues. Sí, puc ser hores allà, no? Però hi vaig entrar fent escrits, no? Vaig fer un taller de l'Eva Piqué i ella em va pescar i aleshores, fins ara, no? Doncs vaig fent una mica segons la curiositat. Ja, un dia teníem aquí l'Eva Piqué, ara amb l'aterratge i ara aterres tu, eh? Dius que amb aquest llibre has volgut fer un homenatge a l'invisible. Sí, a l'invisible, que és tot allò, clar, que no veiem i que hi és, no? A vegades penso en les... Per exemple, en la coberta hi ha aquests 2 arbres que es toquen per sota les arrels. Sí, són 2 arrels que veus, es toquen per sota. És el funcionament del bosc, no? Que sota les arrels dels arbres es toquen a través dels fongs i s'ajuden, però aparentment tu no ho veus, són 2 arbres separats. Jo pensava això, dic, hi ha persones que no tinc al costat, però em sento subterràniament connectada. És per això aquesta idea també que dic que per mi la soledat no existeix. Jo mai em sento sola, perquè sempre sento que estic acompanyada per amics, per familiars, pels que no hi són. Llavors, si ets conscient d'aquesta riquesa que té la vida, d'aquesta riquesa interior, de no tenir només allò que toques, allò que posseixes, allò que compres, la vida és molt més rica, no? I, per tant, per mi allò invisible és el més important que hi ha. Ja. Estava buscant un punt que m'he marcat mentre me'l llegia, però ara m'haurà saltat, ara el trobaré. Reivindiques també la imaginació
com a qualitat gairebé més important dels humans, no? Sí, per mi és el més important que tenim, perquè amb la imaginació ens podem inventar tot. Maneres de viure, maneres d'estimar. Sempre ens sembla que vivim la vida amb un manual d'instruccions, has de fer això, després allò. Per què, no? A mi m'agrada sentir que soc llibre comença per aquí, no? Per poder imaginar un llibre, però també un camí vital. O sigui, jo crec que amb el cap ho podem fer tot. Amb el cap ho podem fer tot, a vegades podem fer més amb el cap. Podem fer coses constructives, podem fer coses destructives, també. És molt conscient del poder de la ment, no?, en aquest cas. I a més, t'anava a dir que en aquesta societat on les xarxes socials tenen tant de pes, no sé si la imaginació llavors es distribueix d'altres maneres, si quedes més escampada o si parles d'un altre tipus d'imaginació. Sí, també penso, per exemple, la imaginació és el meu terreny de la llibertat, també, perquè a vegades ens diuen què és allò vell, no? Una persona bonica ha de ser així, així, així. La felicitat també hi ha un model de felicitat que ens venen. Per ser feliç has de fer això i això. Penso, no, la felicitat és singular, és meva. Jo també dic què és allò que és bonic o allò que és lleig. És a dir, no vull estar en aquests patrons de vida que ens van inculcant. Jo crec que la llibertat comença per aquí, no? Per decidir tu què és bonic i què és lleig i per decidir tu què és la felicitat i fins i tot què és la tristesa, perquè ara amb tota aquesta història de les emocions també ens van dient com ens hem de sentir, no? I ens van donar una definició exacta de cada sentiment quan és particular. Parlem de la llei, la llei de l'hivern. La novel·la està protagonitzada per una noia que vetlla el seu avi moribund, que reflexiona sobre aquest fet de viure i morir, no? I és això, en aquesta situació, en aquest moment, quan ella s'adona que ha estat l'única persona a qui ha estimat, a qui ha volgut de debò. No és autobiogràfica, però en tot cas sí que has volgut fer un homenatge a la figura dels avis, no? Sí, i a les persones que ens fan ser com som, no? A les persones que, justament això que et deia, que ens amplien la mirada. En aquest cas, aquest avi és un avi que és inventat, no? Un avi assalvatjat d'alguna manera, i que li va donant coses, idees de la vida que no ha trobat enlloc. I per tant, jo sempre he buscat en els marges, me n'adono ara, de persones que m'han obert finestres, no? I per tant és un homenatge també això, a les persones que en comptes d'imposar-nos idees ens diuen, escolta, la vida és molt més ampla i molt més rica, no? No sé si a vegades es diu que no sabem aprofitar fins i tot aquesta saviesa més de la gent gran, que en aquesta societat on tanta exposició gairebé només és el primer valor del nou, no? No ens enamora el vell, sinó només el nou, no? Sí, jo sempre he escoltat la gent gran. Si et fixes les entrevistes de 14, totes són la gent gran. La meva mare em portava al parc del Vendrell i sempre diu que m'assentava amb 4 anys amb gent gran i els escoltava, em passava la vida escoltant els altres i sobretot la gent gran perquè ho crec molt, no? Que hi ha una experiència, hi ha una saviesa que és digna, no? I que s'ha d'escoltar. És a dir, però què fem en aquesta societat que els arraconem, no? Gent gran arriba un moment que ja en aquesta cosa d'útil i inútil passen a ser apartats quan jo crec que s'hauria de posar al centre. De seguida parlarem amb Josep Vallverdú, que ell té 100 anys. Per exemple, i vaig anar a entrevistar-lo. Sí, vas anar a Balaguer. Té 100 anys, però per dintre en té 17. Exacte. Jove, per dins, vull dir que això de l'edat també és molt relatiu. Sí, és relatiu. Sí. A mi m'ho diràs. Escolta, la literatura entenc que això que ens pot servir per, com apuntaves, per fer visible aquesta invisibilitat, aquestes arrels que es troben, no? A l'escriure fas aparèixer tot això, no? Sí, les persones dic en algun moment que ens guien a cau d'orella, en aquest cas és l'avi, com si gairebé les persones que no hi són ens donessin força i ens guiessin. Hi ha molts altres invisibles que són molt poderosos i que no els hi fem cas. Un seria la intuïció, l'instint, aquella veu que tenim a dins, que quan li fem cas té la raó, no? Encara que sigui boja. Jo és el que faig més cas, encara que em porti per camins, no? I l'enamorament del Rodamons, com... Sí, també. Hi ha un moment de la història que la protagonista, això, s'acaba enamorant. Sí, perquè és en aquesta mena de soledat absoluta, en aquesta fredor, van a una taverna, passa un Rodamon amb qui n'hi parla i se n'enamora, no? I era una mica la idea o sigui, en la desolació, com converteixes un desconegut en el teu amor, gairebé com... perquè amb el cap crees bellesa allà on no n'hi ha, no? I per tant passa un desconegut i tot allò que més vol li projecta en aquella persona. I també m'agrada perquè penso en la idea
que mai sabem el que som pels altres, no? Aquest home no ho sap mai, que és molt important per una noia que ni coneix. I aquest... Tu també pots ser molt important per algú i no ho saps, o al revés, no sabem mai què som pels altres. Per això penses que tot el que tenim al voltant, a vegades no hi pensem, però acaba tenint un efecte sobre les altres persones, a vegades sense voler-ho, no? Absolutament. No estem mai fets del tot, sempre ens fem, no? I depèn amb quines persones estàs, està comprovat, estàs millor o estàs pitjor. Cada dia ens anem fent els uns als altres. Torna'm a explicar això d'aquesta idea de, segons tu, la solitud no existeix? No, de veritat. Jo cada any faig un viatge sola. Aquest estiu vaig anar a Escòcia, allà entre els pèl-rojos. Allà vas passar desapercebuda. Tothom pensava que era d'allà, sí. A les Highlands. No tant allà, però al mig de la muntanya, vaig acabar al mig d'una muntanya que per veïnes tenia vaques i cabres. I era l'agost i anava a fer foc a terra i tot. I pensava, ostres, a veure què et passaran allà, no? Però jo em sentia acompanyada, és a dir, t'ho juro, pel foc a terra, per les muntanyes, per la boira, per aquells arbres immensos que hi ha. El whisky. Sí, no, això no, perquè és molt fort allà, Però t'ho dic de debò, que la història és, si tu veus que tot és una presència, que el foc, que els animals, que la muntanya, que les persones en qui penses, per tant, no et pots sentir mai sol. Vaja, jo ho veig així. Però no sé si vols dir que en certa manera tots convivim fins i tot amb els nostres fantasmes, no? Perquè... Sí, en aquest llibre parlo de fantasmes no com una cosa terrorífica, sinó aquells que ens habiten a dintre, no? Que pot ser un record d'algú. Pot ser algú que voldries haver oblidat i encara passeja dintre teu, no? Pot ser una persona que tu voldries molt i no hi és. És a dir, en aquesta vida íntima, privada de cadascú hi ha un munt de persones, els altres no ho saben, però nosaltres sí. És a dir, dins de cadascú hi ha un munt de persones, no? I la memòria, perquè moltes vegades ens la fem a mida, no? Ens reinventem el nostre passat, a vegades. Sí, dic que la memòria és una fàbrica d'imaginació, perquè cada vegada que recordes una cosa te l'inventes, no? És a dir, si comparéssim un moment real, el moment viscut amb el moment imaginat, a vegades hi ha una distància quilomètrica, però també a vegades penso per què recordem així. Potser és una manera que necessitem nosaltres de fer-nos aquest relat, d'estar en pau. Selectiva, no? Sí, potser vols... La memòria també és una manera de fer vell un moment que no ho va ser. Vull dir, és un mecanisme que té els seus motius, també, no? Parles també parlant del temps, hi ha dos tipus de temps, el dels rellotges i el dels records, no? Sí, perquè també una cosa d'aquestes que vaig comprovant amb els meus 32 anys, que ens anem endreçant amb calendaris, 5 de novembre, 6 de novembre, les hores, però dintre el temps existeix d'una manera molt diferent. Jo, per exemple, quan tenia 14 anys no recordo absolutament res del que vaig viure. En canvi, hi ha moments que han sigut un segon, jo els he recordat tantes vegades que dintre meu potser han durat mesos, no? Per tant, és com que dintre el temps es deforma. I fins i tot diria que no el governem nosaltres, que va la seva, no? Tampoc tries perquè un record el recordes moltes vegades. I és com un altre món totalment diferent, no? Aquest altre temps. En aquest sentit, llegim aquesta reflexió. El calendari de la memòria no té res a veure amb el calendari que ara que acaba l'any deuen vendre. Ens diuen després del gener ve el febrer. Després d'aquest any vindrà el següent. Si deixes una persona n'arribarà una de nova. Però diria que hi ha dos temps, el dels rellotges i el dels records. I si els rellotges ho ordenen tot, els records van a la seva. No els pots fixar en un calendari, se n'escapen. Però a vegades hi ha records que sí que van associats a dates, a calendaris. Sí, però jo crec que mana la memòria, tenim la idea que la manem nosaltres, que ens la manen, vull dir que dintre va sola. És com això dels sentiments, que van dient ara que hem de gestionar els sentiments, no? Els sentiments s'imposen, no? Però que ara ens van venent aquesta cosa de les emocions, tu controla't i tal, no? Almenys a mi no. Ja, tu no controles. Ho intento, però és difícil, Ens deies això, que una part del llibre la vas escriure a Escòcia, l'altra al Vendrell, davant de mar. Sí, a Sant Salvador. A Sant Salvador. Visc a Sant Salvador, davant del mar, amb el foc a terra, que és el meu vici, que de nit amb branques i pinyes i tot feia el foc. Hi ha molta branca en el llibre, branquillons, hi ha branques, branquillons. Sí, perquè m'agrada molt, és el meu vici. Aquest, i el mar d'hivern és preciós, ara a Sant Salvador es fan aquell cel vermell, taronja, cada dia és un espectacle, allò.
Pau Casals. Pau Casals és el veí, el tinc al costat. El tens de veí, Sí. directament, no? I deies Escòcia, però quan viatges per escriure, viatges per buscar aquesta solitud que no existeix? Viatjo per jugar a ser un altre. Perquè quan viatges sola poses la tele a Escòcia i surten tot de gent famosa que tu no saps qui són. Surt un mapa que tu no has vist mai, no? I per tant ningú et coneix. El mapa potser sí que l'has vist, però... Però vull dir que no el tens tan clar. està situat des d'un altre lloc del món, no? I jo almenys em serveix perquè tot això que tinc, que em sembla que s'acaba el món aquí, te'n vas i tot es fa petit. Llavors jugues a la possibilitat de tenir una altra vida i coneixes tota gent que no et coneix, no? I aleshores ho valores més i torno cap aquí. Llavors és el que vaig fer cada estiu. També dius que aquest escenari imaginari que has creat asfixia els seus personatges i reflecteix les tares del món d'avui. Quines són aquestes tares? Sí, per exemple, hi ha un que va robant els rellotges de la gent i va cridar no tinc temps, demà ho faré. No és aquesta idea d'ara que vivim en el futur. O sigui, allò que més voldríem sempre ho farem demà. I quan arriba demà, ai no, avui no puc, demà, no? O sigui, tota la nostra millor vida sempre és el demà. O, per exemple, un altre que té les mans s'ha emmanillat les mans, ha tirat la clau i culpa els altres. Diu, on és la clau? Que per mi és la idea aquesta de culpar els altres del que tu no fas. I el que jo em vaig repetint cada dia, que jo he de ser responsable de la meva vida. És a dir, jo no puc culpar ningú del que jo faig o deixo de fer. Perquè si no entres en aquesta cosa del victimisme, de la passivitat, i tu ets responsable de tu mateix. I el Premi Josep Pla 2023, la llei de l'hivern de Gemma Ventura Ferrer, que, com ens deia fa una estona, va poder entrevistar Josep Vallverdú a Balaguer en l'any del centenari del seu naixement, no? No sé com va anar la teva experiència, perquè ara de seguida s'asseurà en aquesta cadira on ets tu, com... Vas veure el Segre o...? Sí, i a més m'ho vaig passar molt bé, perquè et dic que farà 100 anys, i pensava, és que en té 18, això que abans dèiem del temps, que és relatiu, hi ha persones de 20 anys que sembla que en tinguin 90, vull dir... I una cosa que em va agradar molt d'ell és que ell, almenys el que em va dir, és que no pensa en la mort, no pensa en moriré, no pensa estic viu. I una de les idees d'aquest llibre també és aquesta, que estar viu és un miracle. És a dir, que ara tu i jo estiguem aquí i hi hagi gent escoltant, podria no ser. Per tant, és una de les coses que em vaig repetint, que viure és excepcional, no sabrem quan dura, però ara som aquí. Són moments únics. Sí. Els hem de gaudir. Sí, per no caure en aquesta cosa de l'apatia i de tot. Quin és el tercer desig que vas fer? Ha de ser secret. Quan passi ja te'l diré, no? Però mira, aquí ja s'ha complert. Publicar el llibre, que seguis en aquesta guia, el Plató del Més 324. Moltes gràcies, un plaer. Gemma Ventura Ferrer, la llei de l'hivern, que és una llei que ni el jutge Marchena ni el jutge Llarena, tots aquests no la poden governar. Aquesta és més per nosaltres. Moltes gràcies, Gemma. Pels espectadors